tenim pla català per a la compra de cotxes nous que contaminin menys que els vells que haurem de desbrossar. Josep Huguet ha reconegut les reserves inicials del conseller de Medi Ambient pel que fa a l'augment d'emissions de CO2, tot i que ha remarcat els beneficis de la mesura presa. Portem 5 dies de campanya i en els mítings i debats es parla més en clau. Encara falten 13 dies per elegir aquells que ens han de representar a Europa. Els directors de les oficines del Parlament i de la Comissió Europea a Barcelona ens han explicat per què. I un altre equip del 59 segons s'ha desplaçat fins a Brussel·les per conèixer el fons, com ara Jaume Dur, portaveu de l'Eurocambra, i Dolors Gallac, portaveu del cap de la diplomàcia europea, Javier Solana. I de raons, n'hi ha de tots colors. Bona part del programa d'avui, ja ho veieu, el dedicarem a Europa i ja en el tram final ens traslladarem fins a Roma. I els que es quedem aquí, a patir i a fer porres. Són només algunes de les qüestions que avui posarem damunt la taula amb els nostres analistes, avui en companyia de bona part d'estudiants de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Així que, ara i aquí comencem, 59 segons. Tres quarts d'11 i el 59 Esports en marxa, com sempre, una setmana més en directe des de Televisió Espanyola a Catalunya. Ja tenim assegut els nostres 6 analistes d'aquesta nit. Comencem per saludar-los. Martí Savall, subdirector d'Expansión. Fetes les presentacions, doncs bé, primer va ser que no, després va dir que sí, que s'ho pensaria, després hi van posar condicions i finalment, doncs, que també, els catalans, també, diguem que també tindrem ajuts per comprar cotxe nou. Deia el conseller Huguet que sense finançament la caixa estava buida i un cop han trobat els diners ha estat el conseller de Medi Ambient el que no acabava de veure molt clar. Martí Savall. No, jo crec Garrido. Sí, a mi em sembla que la mesura és positiva. Diu la Núria i abans d'altres també s'han referit a aquest tipus. Jo volia... 59 segons, Xavi Ferrer. Bé, jo crec que en aquest entorn està bé que es facin aquest... Sí, dins del federalisme cimer. No, Alemanya és la proposta alemana és per tots els que em complau que més amb els 59 segons. Sí, no passa res. I hem de parlar d'això d'Europa i sobretot de la representació de les institucions comunitàries de Barcelona i de la capital europea a Brussel·les on... i més tard no ens morem d'Europa perquè anirem a Roma. Serà després d'aquesta publicitat. Fins ara mateix. Passen 9 minuts de les 11 de la nit, això és 59 segons. I entrem en matèria, mentre els nostres analistes s'acaben de xerrar i debatre després de la publicitat. Portem 5 dies de campanya i en els mítings i també en els debats es parla més en clau interna que en clau europea. Badia, precisament aquestes són les nostres preguntes i els nostres interrogants aquesta nit. Si estem poc engrescats amb Europa, si s'animarà la setmana vinent o si estem prou... ben informats de tot plegat del que es juga amb aquestes eleccions. Martí. Aquí gens ni... Ribó. La veritat és que si algú... Toni Puigverd. Jo els polítics ja... Ningú parla de la campanya catalana en aquesta taula. Bueno, en Albert. Sí, Deia l'Albert que el que passa a Brussel·les afecta la nostra vida quotidiana, però de fet a molta gent parlar de Brussel·les els hi sembla lluny i fins i tot xinès. Però tant el Parlament com la Comissió Europea tenen una representació oficial a Barcelona. Ens hi hem atensat allà per conèixer-los una miqueta més de prop. Jorge Garrido. Sí. Sí, temes identitaris. Jorge Garrido. Jo penso bàsicament que Europa continua sent un ens... Que acabem de veure que han preparat part de l'equip d'aquests 59 segons. Hem vist aquest llibre a sobre de la taula del director, de l'oficina, de la comissió. Posar sobre la taula dels 59 segons més veus i un altre equip dels 59 segons que ha fet, doncs, ha anat precisament a Brussel·les. Doncs ha tingut ocasió, de fet, de parlar amb tres catalans. Són el portaveu del Parlament, la portaveu del cap de la diplomàcia europea, Javier Solana, i també amb el portaveu del president de la Comissió Europea, de José Manuel Duro Barroso. Bé, jo crec que... funcionarial. Econòmica, mediàtica i funciona. Funcionarial. Sí, doncs res. Bé, en aquest moment... Martí Savall. Europa és tan curiós que tornant a l'anècdota d'aquest cap de... M'agradaria convidar-vos un altre cop a viatjar fins a Brussel·les, però ara per descobrir la feina d'altres catalans com periodistes, traductor, també intèrprets,
i una de les encarregades del bar. Parlant de... Actes de cara als comicis, el que és cert és que, tot i la tasca informativa i divulgativa de les institucions europees, el que més preocupa aquests dies és la possibilitat d'una alta abstenció. És per això que el dia 9 de maig, si no em falla la memòria, va ser el dia d'Europa, i a la catedral de Barcelona, a la plaça, doncs es va fer una bona festa. El que van fer un equip del 59 és aprofitar aquella festa i aquella oportunitat per veure com s'explicaven a la gent. Vam posar la càmera, el micròfon i vam treure tot això. Queden 13 dies per aquests comicis i 13 dies per fer bona pedagogia a tots plegats. Hem de fer una nova pausa i a la tornada no ens mourem d'Europa, perquè els jugadors del Barça ja són a... I els que ens quedem aquí, doncs ens hem de dedicar a fer porres. Això és una ruïna. Doncs res, fins ara mateix. Una pausa i tornem de seguida. Minuts i com la ventafocs seran les 12 i s'acabarà el misteri, però d'aquí a uns minuts doncs el que hem de fer és parlar doncs del Barça, de la final de la Champions, perquè els jugadors ja hi són a Roma i milers de catalans doncs són a hores d'ara o camí de Roma. Diu, el culer de mena és patidor, patidora, i per dins tothom somia en la victòria, per fora ja costa molt més. Vegeu què diu aquest afeccionat confiat. Ha trigat el president Zapatero a dir la seva, però estarà a la llotja amb el president Montilla i també amb el rei, i també, com a mínim, un dels nostres analistes d'avui, que és el Xavi Ferrer, que és director del Futbol Club Barcelona i membre de la Comissió Social del Club. Ho dic bé o no ho dic bé? Mira, deixeu-me que us digui, és la primera vegada que estic, diguéssim... Ha dit cap a Barcelona. La primera imatge va ser totes les balconades de la ciutat plena de banderes, no només del Barça, sinó també de l'Espanyol, que volem felicitar des d'aquí la seva permanència a primera divisió. Antoni. Molt bé, Antoni. Doncs, i ara la pregunta que ens fem als 59 segons és, i les porres? Doncs la nostra companya, la Marta Ruglà, ha anat a fer un tomb pels bars i n'ha tret tota aquesta informació. I segurament intuïm que no només es paralitzarà Barcelona, sinó que bona part de Catalunya estarà enganxada a la televisió. No? Bueno, i tots els... No, jo és que... I diuen això encara sense veure el partit. Ja. Hem escoltat allò del partit del segle, oi, Antoni? Sí, sí, això és que el futbol és... Doncs se m'acaba el temps i vaig a fer com el bar, una porra. Començant pel Martí. Oh. Ah. Com quedaré? Tinc de amb l'Arsenal, amb la final de... Llavors la vinc. Verge Santa, ui, ho diu ell. 4-2. Núria, estarem amb un infart demà. I em queda l'Albert. Gols? Sí, perquè juguen... El... Si guanya el Barça, per favor, que no em bogeix. 3-1. Patirem, però 3-1. Clip 59, fins ara. Doncs avui ens acomiadem amb aquesta imatge del senyor Pep Guardiola, voltejat pels seus jugadors, així que desitgem que sigui un bon partit i que es pugui repetir aquesta imatge. I sobretot que si es guanya, que es pugui celebrar civilitzadament. I si no, doncs tenim dues copes més per celebrar. Moltíssimes gràcies. Dimarts que ve, més 59. Gràcies. Adéu-siau.